s'il·lumina si és Nadal a París, però estic sol aquesta nit. Reunions familiars i regals que brillen, només un gat està sol aquesta nit. Jo també somio escalf i tendresa, però estic sol com un gat a la nit. Sóc un pobre mixet que no fa llàstima a ningú. El gat noir se sent molt sol aquesta nit. El gat noir se sent molt sol aquesta nit. Si m'extravio, si em perdo, no importa a ningú. Fet i fet, només sóc un gat a la nit. El vostre arbre de Nadal em desespera, el faré pols. Sóc el gat venjador de la nit. Sóc el gat venjador de la nit. Cataclisme! No puc! No puc! Estar sola amb aquest fred no em fa cap bé. Atiar la meva ràbia no m'ha servit de res. M'agradaria anar-me'n, tornar a casa meva. Demà em trobaré més bé, ho sé. Tornem a casa. Plug, destransforma. Plug! Plug! Tant de bo pogués ajudar-te a transformar-te, però mira'm, Adrien, ja no puc. Estic tan cansat i tinc tanta fam. Estic molt cansat, no puc ni caminar.